Torna a Valls una nova edició de l'exposició canina internacional. S'hi esperen més de 600 gossos de 150 races diferents provenents de Catalunya, altres punts de l'Estat i altres països europeus. Tant dissabte com diumenge els visitants podran accedir al cursal des de les 10 del matí fins a les 6 de la tarda i l'entrada és gratuïta. Enguany, com a novetat, hi participaran 8 establiments vallencs veterinaris o especialitzats en el benestar dels animals. També hi haurà altres activitats com un concurs de disfresses de Halloween. De per si... El món del gos s'està canviant amb les noves lleis que ens estan venint i cada vegada ens costa més que la gent es motivi per venir. Aquest any pensava que aniríem amb molts més gossos, al final ens hem tancat en 650, que està molt bé per aquests moments.